I volem acabar aquest acte amb una declaració de principis amb la lectura de 2 poemes, per la pau de 2 dones. Contra la injustícia, l'opressió, el dolor i la mort de la guerra, no hi ha més vacuna que la justícia social, la llibertat, el respecte i els drets humans d'una pau imprescindible per a una vida digna. Una vida que no es pot profanar en nom dels interessos dels opressors, ni ahir, ni avui, ni mai. Deshacer lo injusto de Gloria Fuertes. No sé escupir, pero voy a aprender para escupir sobre las tumbas de todos los culpables de las guerras. No tengo uñas, pero quisiera tener garras para atrapar desde mi altura a los hombres reptiles. No tengo poder, pero tengo la fuerza de los pueblos que sufren. No tengo cultura, pero tengo el corazón sabio de estar con los que no tienen nada. Qué bonito.